victòria de Junts pel Sí segons el sondeig de TV3. Per primer cop, una llista que vol portar Catalunya a la independència guanyaria les eleccions i ho faria en un Parlament on els diputats independentistes tindrien majoria absoluta. La victòria de Junts pel Sí seria molt àmplia. El sondeig de TV3 els dona un mínim de 63 escons i un màxim de 66. La llista que encapçala Raül Romeva es quedaria, doncs, entre 2 i 5 escons de la majoria absoluta, a prop de la majoria absoluta, i multiplicant per 3 la segona formació, que per primer cop passaria a ser Ciutadans, que obtindria els seus millors resultats multiplicant per 2 el nombre d'escons que tenien i es quedarien, en tindrien entre 19 i 21. El PSC, per la seva banda, aguantaria com a tercera força, però obtindria els seus pitjors resultats. Catalunya sí que es pot. La franja morada veuen que estaria en quarta posició entre 12 i 14 escons. La CUP, per la seva banda, podria arribar a multiplicar per 4 els escons que tenia i tenir una franja entre 11 i 13 diputats, segons el sondeig de TV3. El Partit Popular patiria una forta davallada i es quedaria amb entre 9 i 11 diputats. Per la seva banda, Unió Democràtica de Catalunya, ja ho veuen, una franja entre 0 i 3 diputats, per tant, doncs, no tindria garantida la seva presència a l'hemicicle. Aquesta seria la fotografia general que ens dona el sondeig de TV3, però segurament molts de vostès ja estan traient la calculadora fent sumes i restes per veure si, com dèiem, hi hauria o no majoria absoluta independentista. I veiem clarament que si sumem Junts pel Sí i la CUP, que s'han presentat obertament a aquestes eleccions, doncs defensant fulls de ruta cap a la independència, sí que hi hauria majoria absoluta independentista, tant per la banda baixa de la forquilla com per la banda alta de la forquilla. Per la banda baixa, 63 diputats de Junts pel Sí més 11 diputats de la CUP arribarien als 74. La majoria són 68. I per la banda alta encara la superarien encara més. Això és el que diu el sondeig de TV3 pel que fa als escons. I en percentatge de vots, què és el que diu el sondeig de TV3? Doncs diu que Junts pel Sí guanyaria les eleccions amb el 40,7% i sumant el 9,1% que obtindria la CUP, atenció, perquè pràcticament aconseguirien el 50% dels vots. Es quedarien a només 2 dècimes, es quedarien amb el 49,8% dels vots. Ja ho veuen, està posat en aquesta anella. La franja grisa que veuen que completa el 100% dels vots, allà hi ha representats els partits que o bé no tenen la independència com una prioritat o bé no la volen. Directament s'han manifestat obertament contraris a la independència. Què més ens diu el sondeig? Anem a pams i veiem aquí penjats a la balustrada de l'escala noble del Parlament els logos amb els partits. Com dèiem, Junts pel Sí aconseguiria guanyar àmpliament les eleccions amb el 40,7% dels vots. I atenció, perquè un altre dels titulars seria aquesta segona posició com a força més votada, apareixeria Ciutadans, que passaria de ser la sisena força més votada, és a dir, està allà on veuen el Partit Popular, a ser la segona amb aquest 15,4% dels vots, doblant els resultats que va obtenir l'any 2012. Perdent la condició de segona força més votada, trobaríem el PSC ara en tercera posició, que aconseguiria el 12% dels vots. Com a quarta formació, coalició més votada, Catalunya sí que es pot, que es quedaria lleugerament per sobre del 10,4% dels vots. La CUP, com a cinquena força, ja ho hem vist, més que doblant els resultats que va aconseguir el 2012 amb aquest 9,1. I atenció, perquè un altre dels titulars també el trobem aquí, en aquesta sisena posició. El Partit Popular venia de fer els millors resultats de la seva història l'any 2012 i ara cauria fins a la sisena posició com a força més votada amb el 7,7% dels vots. Ens quedaria per comentar aquest 2,9% dels vots que hauria aconseguit Unió en aquesta primera ocasió en què s'ha presentat en solitari. Principal titular que hem donat, aquesta suma que tothom deu estar fent al sofà de casa, sumen o no sumen en percentatge de vots Junts pel Sí i la CUP, doncs pràcticament aconsegueixen el 50% dels vots.